Hola, bon dia, senyores i senyors espectadors. Degut a la festivitat del dia de Sant Jaume, Televisió Espanyola retransmetrà la cursa de braus celebrada a Guijuelo, a Salamanca. El programa català de Televisió Espanyola us oferirà els espais habituals, ja que, com tots sabeu, aquest dia, avui, dia de Sant Jaume, és dia laborable aquí a Catalunya. Ara bé, podreu veure aquesta mateixa cursa celebrada a Guijuelo, Salamanca, amb l'emissió en català d'aquesta tarda a través de la segona cadena. Ara, amb l'espai català, us oferem els espais habituals, és a dir, dins uns moments podeu veure l'abans de l'informatiu, uns minuts més tard, el programa Magazine 3x4, una miqueta més reduït d'allò que és habitual degut al temps. Podeu veure amb 3x4 música, concursos, els reportatges habituals i també escoltar la música de la Marina Rossell. A partir de 2:15 i fins a les 2 us oferirem el darrer capítol de la sèrie La Terra i la Cendra i a partir de les 2 l'informatiu. Ara us adrecem a veure les notícies més importants del dia. Bon dia. Encara no hi ha govern. Contra el que s'havia anunciat de fonts oficials, Felipe González no va fer saber ahir a la tarda la llista dels nous ministres. Per tant, continua la incertesa. Els motius que sedueixen per aquest retard són diversos, però el més versemblant és que el president del govern no acaba d'elegir alguna de les peces del trencaclosques. Des de la Moncloa s'ha dit aquest matí que l'anunci del nou govern es farà aquesta tarda i que els ministres prendran possessió del càrrec demà al matí. No obstant això, hi ha qui diu també que el misteri pot continuar fins dilluns. A l'informatiu us explicarem a partir de les 2 l'última hora pel que fa a la formació del nou govern González. A Catalunya, mentrestant, el president de la Generalitat, Jordi Pujol, fa en aquests moments una conferència de premsa per parlar d'incendis forestals. S'espera que el govern autonòmic informi d'un seguit de mesures per lluitar contra aquesta plaga. En aquests darrers anys s'ha cremat gairebé el 10% de la superfície forestal de Catalunya. D'altra banda, aquest matí han començat, amb 5 anys de retard, les obres de construcció de la presó de la Roca. El mòdul, que acollirà 600 interns, haurà de ser acabat d'aquí a 2 anys. Després de molta polèmica, l'indret on s'alçarà la presó serà el dels 4 Camins. Una altra obra també és notícia avui. Es tracta del futur Palau d'Esports Sant Jordi, que serà construït a Montjuïc, a Barcelona, a la zona de l'anell olímpic. L'Ajuntament de Barcelona i la Diputació signen aquest migdia el conveni per edificar aquesta instal·lació, una instal·lació que podria ser molt important, decisiva, podria tenir un paper molt destacat en els Jocs Olímpics del 1992. Tot i això, i més notícies, us les explicarem a partir de les 2 a l'informatiu. Fins aleshores. Hola amics, bon dia i benvinguts a la darrera edició de 3x4 d'aquesta temporada, en aquest divendres 25 de juliol. Felicitats a totes les persones que avui celebren la seva onomàstica i anem a presentar ja els convidats d'avui d'aquesta darrera edició de la temporada de 3x4 com comiat d'aquesta temporada que començava el 13 de gener passat d'aquest 1986 amb el començament també de les emissions matinals de Televisió Espanyola. Una programació que tornarà al circuit català de Televisió Espanyola l'1 de setembre, després d'un petit temps de vacances. Avui els nostres convidats, com ja anunciàvem, són els protagonistes dels tallers de cada dia de 3x4. I com que la propera temporada en Jordi Bellver canvia de dia i en lloc d'estar amb nosaltres els dimecres ho farà els dilluns, anem a començar a presentar-lo amb ell. Jordi Bellver, bon dia. Hola, bon dia. Jordi Bellver és de Barcelona, on viu a l'actualitat, reparteix el seu temps entre l'escola i la botiga de bricolatge. I hem de dir que en aquests moments està preparant una revista també sobre el seu tema, naturalment, el bricolatge. Casat i amb 5 fills. Jordi Bellver, pare de família nombrosa, i el bricolatge el fa també a casa seva? O és allò que diuen que el sabater és qui va més mal calçat?
Bé, no. Hem de començar ja per practicar-lo a casa nosaltres mateixos. Jo a casa, doncs, tot. Inclús, això un altre dia se'n pot parlar, però jo m'he proposat a fer, practicant el bricolatge, una casa. Una casa? Una casa. Des dels fonaments... tota vostè? Des dels fonaments fins a la teulada. I fent bricolatge s'ha fet aquesta casa. O sigui que el bricolatge no és solament reparar, sinó que podem crear, podem fer una casa. I ho ha fet ja? Sí. I s'aguanta? No passa res? Encara no ha caigut. Encara no ha caigut. I viu vostè en aquesta casa? Sí, a l'estiu, ara hi ha la família. Jo espero que pugui arribar jo a vell i poder-me retirar en aquesta casa. I encara no hagi caigut. Jordi, creu que això és molt difícil, que només ho pot fer un expert en bricolatge com vostè, o que està a l'abast de tothom? Un bricolador, un afeccionat, amb una mica de manetes i ganes de fer-ho. Hem de dir també que tots els responsables del taller, aquesta ha estat la primera vegada que es posaven davant d'una càmera de televisió, que feien un programa de televisió, i és realment tota una experiència, ha estat una experiència molt positiva, per això continuaran amb nosaltres la propera temporada. Per Jordi Bellver, què va significar la primera vegada que es va posar davant de la càmera? Bé, jo vaig tenir molta sorpresa, la veritat, perquè jo havia fet molt ràdio, he fet molt ràdio, i em semblava doncs, que bé, havent fet ràdio, doncs, que la televisió doncs, fora i passat les meves dificultats. Me les callo, m'ho quedo per mi, però he passat els meus problemes i les meves dificultats. Molt bé. Anem a presentar a la persona que al llarg de tants dimarts ha estat amb el nostre taller de cuina i que la propera temporada estarà amb nosaltres. Quin dia, Assumpta? El dimecres. Bon dia, Assumpta Miralpeix. Els dimecres, ja ho saben, taller de cuina a 3x4. Assumpta Miralpeix, que és de Sant Esteve, del Palau Tordera, al Vallès Occidental, i viu a cavall de Sant Esteve i Barcelona. És professora de l'Escola de la Dona de la Diputació de Barcelona. I Assumpta Miralpeix, molts de vostès ja ho saben, estiueja sovint a Rennes, una de les nostres ciutats incògnites. Una ciutat a la que Assumpta Miralpeix està a punt d'anar ja cap a aquesta ciutat? Molt a punt, sí. Sí, suposo que el dimecres o el dijous ja estaré allà la setmana que ve. Estaré un parell de dies a París, o 3, perquè marxo el diumenge i aleshores cap a Rennes. Rennes, que ha estat el rècord fins ara amb la ciutat incògnita, Assumpta. Sí, noi, sí, era difícil, Doncs ja ho saben, aquesta ciutat que va ser tan difícil, que va costar tant, ja ho saben, s'ho poden imaginar, va ser idea de l'Assumpta. Que poséssim aquesta ciutat. És que jo me l'estimo molt. Què té de maco, què té de bonic Rennes, aquesta ciutat? Què té de bonic? Mira, hi ha una cosa molt bonica, que són unes cases. Hi ha unes cases que tenen una construcció molt característica, que les fa diferents de la resta de França. Bé, estan a Rennes, però també estan a la Bretanya, esclar. Però és un barri molt, molt bonic. Què més té Rennes? Bé, potser és que té bons amics, també. Té un bon museu, com ja es va anar dient, i el seu entorn també és molt bonic, les coses allà on siguin. És molt verd, la Bretanya té un color molt intens, és molt verda, i a mi m'agrada molt. Doncs parlant de colors verds i parlant de plantes, hem de presentar també avui en aquest programa especial els responsables del taller dels dijous, que continuaran també els dijous la propera temporada. Trinitat Ferrando, bon dia. Hola, bon dia. I Josep Ferran també, bon dia. Bones tardes a tots. Benvinguts. Trinitat Ferrando va néixer a Benicolet, a València, i de molt petita... Un poblet petitó. Un poblet molt petitó. Sí. I Trinitat, de molt petita, va anar ja a Barcelona. Fa 40 anys que estan casats i tenen 2 fills i 6 nets. Josep Ferran va néixer a Figuerola del Camp, a Tarragona, i als 9 anys va anar a Barcelona, on viu a l'actualitat. Ell va treballar a Can Vicenç Ferrer, a la farmàcia militar, on feien fórmules magistrals amb herbes, i d'allí ve la seva afició a les herbes. Ve d'aleshores. D'aleshores. I Trinitat també estava aficionada a les herbes? O va ser quan va conèixer? No, va ser quan ens vam casar. Ell me va començar a ensenyar que així es podia estar bé i que no necessitàvem tantes medicines, i jo em va agradar i ho vaig anar aprenent, i mira, i tot el que sé gràcies al que em va ensenyar. Jo vaig tindre la sort de conèixer el doctor Ferrantis, que em va diplomar amb expert en botànica a la medicina natural, no? I el seu metge naturista doncs ens va ensenyar molt, el doctor Ferrantis, moltíssim.
I on van a buscar herbes? Perquè és una de les preguntes que ens fan més els espectadors. A on Trinitat i Josep troben totes aquestes herbes, tot el que porten cada dijous aquí al plató? Això, el que portem fresc, que es fa aquí, a qualsevol muntanya, de les que hem parlat també, perquè són plantes totes del nostre terreny, oi? De la nostra zona. Ara, en venen d'estrangeres, hi ha arrels, hi ha coses que venen d'importació, però hi ha magatzemistes que ja s'hi dediquen, perquè aquestes són seques, les que porten els magatzemistes. Les que nosaltres portem tendres són les que anem a collir a la muntanya. Imagino que els hauran passat algunes anècdotes quan van a collir herbes a la muntanya, des de que apareixen a la televisió. I ha canviat d'alguna manera la seva vida? Bueno, bastant. A vegades anem en cotxe, ja ens ha passat 2 vegades, i ens passen, es tornen enrere, ens truquen i ens fan 3 per 4. Escolti, tinc mal de coll, què puc fer? Jo a Blanes també em vaig trobar que anant a un restaurant que hi havia allà a la platja, doncs vaig prendre una tònica, que tenia molta set, i a l'hora de... Vostè no és d'aquí, no? No, soc de Barcelona. Que surto el 3x4, sí. Doncs no pagui la tònica. Estem molt agraïts per les coses, pels consells. Molt bé. I cada dilluns tenim amb nosaltres el taller d'estètica, que a partir de la propera temporada passarà als dimarts. Mercè Prat, bon dia. Hola, bon dia. Benvinguda també al programa. Mercè Prat, que va néixer a Barcelona, on viu a l'actualitat, treballa a l'escola Nelly Sorel de Barcelona fa 12 anys que Mercè Prat es dedica al món de l'estètica. Està casada, però ella diu darrere de la vicaria, i el que més li agrada després del seu treball és sortir de nit i patejar-se a Barcelona. I Mercè Prat sembla que, especialment els primers dies, patia molt per posar-se davant d'una càmera. Molt, m'ho he passat molt malament. Es pot dir que he aconseguit vèncer una miqueta la por a les càmeres, podríem dir el mes de maig i juny, imagina't el que m'ha costat. Ja quasi al final de la temporada, Mercè. Pot dir que sí. Ara espero a partir del setembre entrar molt més calmada. Ara ja està molt superat, això de la por a les càmeres, oi que sí? Diguem que sí, però no sé, al setembre t'ho diré. Mercè Prat, per cert, new look, perquè al llarg de tota la temporada lluïa un pentinat i avui ha canviat completament el pentinat. Sí, és el mateix que veurem al setembre? Mira, jo sempre he canviat molt de pentinat.